jo estic una animalada content. Per mi això és una satisfacció molt gran i una alegria molt gran que hagin picat el trinquet del meu poble i el meu nom. Això ja t'he dit, això és una alegria molt, molt gran. Però jo, quan van dir del trinquet de fer la partida, jo l'únic que vaig dir, jo vull que vinga el genovès, José. Dic, pues si junes que vulguin, però José volia que fos així. Ara, jo en el genovès, ell no m'hi dia que érem amics, ell em dia que érem família. Hi ha molta amistat entre la meva família d'Antoniet, és més, mon pare és padrí de pila, no?, del fill meu d'Antonio, i som família, bàsicament som família i estar avui així, pues, bueno, també un dia un poc trist perquè mon pare avui haver estat molt feliç de veure el seu amic Antonio en un trinquet amb el seu nom. I Antoniet que ha volgut que el dia de la inauguració del seu trinquet estaguera José el genovès. Per què? Pues perquè hi ha molta relació entre les dues famílies, tant de bo com que Paco el genovès és el padrí d'un dels fills d'Antoniet. Almasora estrena el trinquet municipal situado junto al campo de fútbol de Boqueras. Recupera así su patrimonio cultural a través de una instalación eficiente, accesible y que evitará desplazamientos a otros municipios. Gracias a los fondos FEDER de la Unión Europea, ya podemos practicar este deporte tradicional sin salir de Almasora. Ayuntamiento de Almasora. Fondos FEDER. Una manera de hacer Europa.